Hola, yo soy Coscorrito. Yo soy Cuchufleta. Dos payasos de peseta. Y esperamos muy pronto volver a abrir el Teatro de Marionetas La Estrella. Sí, queremos veros a todos y a todas y divertiros como siempre con nuestras tonterías y nuestras payasadas. ¡Hasta pronto! ¡Adiós! ¡Adiós! Valencia, ¿estamos bien? Ahora todo está bien. ¿Estamos bien? Bienvenidos a las entrevistas de Valenquids. Quin és el teu nom? Hola, sóc Aitana Ferrer. Quin va ser el primer contacte amb la teua disciplina artística? Doncs la veritat és que la música a la meva família està present des del mateix moment en què vaig néixer. Jo pense que quan estava a la panxa de la meva mare ja escoltava molta música perquè tots els membres de la meva família, des del meu iaio fins a ma mare, són artistes de les diferents disciplines artístiques, clar, músics, pintors, ballarins, així que no em quedava altra que escoltar música i dedicar-me a una feina artística. Quin és el teu instrument que més t'agrada? L'instrument que més m'agrada és la veu, és l'instrument amb el que treballo, però si poguera aprendre un instrument i tinguera temps per aprendre'l i per a tocar-lo ben tocat, m'agradaria tocar el piano. Quin tipus de música s'escoltava a la teua casa durant la teua infància? Doncs quan jo era menuda, la veritat és que la música que més s'escoltava era música clàssica, perquè la meva mare era ballarina i donava classes de ballet i jo sempre estava amb ella amb les classes i clar, sempre estava escoltant música clàssica, però també és cert que quan jo era menuda qui més s'escoltava era Teresa Raval, Enrique Llana i fins i tot uns que es deien Los Pitufos Maquineros, ai mare. Quin tipus de música t'agradava de menut? De menuda m'agradava tota la música, tota. Recorde fins i tot d'anar cantant cançons de majors, quan era molt menuda, igual tindria 4 anys, i com ma mare cantava una cançó que es deia Amor de hombre, jo anava cantant Amor de hombre per casa. Els teus pares t'animaven a fer música, teatre o qualsevol activitat artística quan eres menut? Clar, a la meva família, al ser tots artistes per part de ma mare, doncs clar que m'animaven, és que era una forma de vida. Jo els veia d'ells i volia ser pintora, volia ser músic, volia ser ballarina, volia ser cantant, crec que volia ser-ho tot. Et portaven a concerts, museus o teatres de menut? Quan jo era menuda no era tan normal portar als xiquets i a les xiquetes als concerts, com avui en dia que teniu molts grups als que podeu anar en família a veure. Jo normalment els concerts que veia en directe eren els concerts de la banda de música del meu poble, perquè allà estaven tocant el meu tio, estava tocant mon iaio i fins i tot jo cantava al cor del poble, de la societat musical del poble. Com no anava a estar en els concerts si jo mateixa ja estava donant concerts des dels 9 anys? Et barallaves amb els teus germans? Em barallava moltíssim, perquè com era la més major, soc la més major, doncs em tocava ocupar-me molt d'ells i jo el que volia era estar jugant, però bé, per les condicions de la meva família, que els meus pares sempre estaven treballant, a mi em tocava encarregar-me els meus germans menuts que no em feien gens de cas i clar, sempre acabàvem barallant-nos. Què feies durant l'estiu? A l'estiu feia 2 coses fonamentals. Una era anar-me'n de campament amb els scouts, perquè he sigut scout tota la meva vida. M'encantava, de fet, he anat de campament amb alguns membres d'un grup que segur que coneixeu, dels Ramonets. Sí, ells vos ho podran dir també. I després, quan tornava del campament, que era la part més divertida de l'estiu, me n'anava o bé a Titaguas o bé a Càrrica, que són els pobles de mon pare o de ma mare, a passar la resta de l'estiu fins que començava l'escola. Què trobes a faltar de la teua infància? De la meva infància trobo a faltar diverses coses, la veritat. Però mireu, una de les coses que més m'agradava i que ara ja no la faig era jugar al bote-bote.
Sí, el bote-bote és un joc que jugàvem per la nit, a l'estiu, quan estàvem en el poble, que quasi no hi havia cotxes i estàvem molt prop del monte, de la muntanya i del camp, i quan es feia de nit, els xiquets del poble, perquè era un poble molt menut, és un poble molt menut, ens juntàvem per a jugar a un joc d'amagar. En què consistia? Doncs posàvem un pot enmig del carrer i un era el guardià del pot. La resta ens amagàvem i havíem d'anar acostant-nos a poc al pot sense que el guardià del pot ens vegera. Si ens veia, estàvem eliminats. I guanyava qui? Doncs que arribava al pot sense ser vist i era capaç de pegar una patada i dir bote, bote, por mí, por todos mis compañeros y por mí primero. I així ens salvava a tots els que quedàvem. Era molt divertit. Recordes la teua maldat més gran? La veritat és que jo sempre m'he portat molt bé. Jo crec que massa bé, però si haguera de dir una maldat, és que maldat. Doncs jo havia vist una pel·lícula en la que la protagonista es banyava en una banyera plena de pètals de roses i de flors. I un dia estava en la caseta de la meua iaia, que té una caseta de camp i a ella li agrada molt plantar flors i cuidar-les, i les té molt boniques. I jo tenia una piscina inflable i estava veient una amiga i vaig dir, ostres, quina idea. I vaig agarrar tots els pètals de les flors que tenia ma abuela plantades allí a la caseta. Vaig plenar la piscina tota de pètals i allí estiguérem aquella i jo passant-se-ho la mar de bé. Clar, imagineu quan ma abuela vingué de fer la compra, es trobà totes les flors, us puc dir que hi hauria més de 200 flors i no quedava cap pètal a les flors que estaven plantades. Estaven tots els pètals dins de la piscina i, evidentment, com també hi havia roses, la piscina estava punxada. Què voldries ser quan sigues gran? Doncs quan siga gran, voldria ser cantant. Sí. Quines coses t'agradaven fer durant el teu temps lliure? Amb el meu temps lliure? Doncs jo tinc molt poc de temps lliure perquè m'agrada fer moltíssimes coses, però això sí, dedique la meva vida a fer coses que m'agraden. Per això està barrejat el temps de treball i el temps lliure perquè passe tot el temps fent coses que són divertides per a mi, almenys. Però sí que és de veres que quan em queda algun ratiu en el que no tinc res a fer, que és molt estrany, m'agrada llegir o m'agrada anar a fer-me un cafenet en una terrasseta al solet. Ai, que bo, que bo. Què és lo millor i pitjor de la quarantena? Mireu, doncs, com que jo em dedique a la música, em dedique a comunicar, perquè el meu treball consisteix en contar coses, o bé siga amb música o bé de manera parlada, ara ja sabeu que poca música podem fer davant del públic. Però sí que és de veres que he descobert, gràcies a estar així en quarantena, he descobert coses que mai havia provat a fer, com per exemple contar contes per als xiquets. Sí, val, contava contes als meus alumnes, però no li havia contat contes a tantíssima gent. I la veritat és que m'agrada molt, m'agrada moltíssim. I el pitjor de la quarantena, doncs sí, és no poder fer concerts. La veritat és que trobo molt a faltar pujar dalt de l'escenari i cantar tant per als xiquets com per als adults. Quina recomanació faries als xiquets i xiquetes que els agrade qualsevol tipus d'expressió artística? Per a tots aquells que vos agrade qualsevol tipus d'expressió artística, la meva recomanació seria que practiqueu moltíssim, que agarreu la que més vos agrade o les que més vos agraden, perquè poden agradar-vos vàries, i que no us rendiu, que treballeu moltíssim i que ho feu el millor possible perquè això vos farà molt grans. Quina recomanació faries als pares i mares amb xiquets i xiquetes que els agrade qualsevol activitat artística? I als pares i les mares els diria que no els tallen als seus fills les ales abans de començar. Els xiquets i les xiquetes són molt creatius, tots i totes són molt creatius, perquè és una qualitat pràcticament innata dels menuts.
I això s'ha de potenciar. Les disciplines artístiques aporten coses molt positives a l'individu. De fet, mireu, quan estem en quarantena, què necessitem? Necessitem cantar, necessitem ballar, necessitem escoltar música perquè la música ens fa feliç, necessitem els llibres perquè ens ajuden a viatjar. Doncs, i per què no un dels vostres fills podria acabar treballant fent qualsevol tipus d'expressió artística? No els pareu? Si jo no et coneguera i et preguntara qui eres, què em contestaries? Doncs et contestaria que sóc Aitana Ferrer, que sóc la cantant de La Factoria de Sons, que és un grup xulíssim de música familiar en valencià. Et diria també que jo em dedico a cantar a tot el món. Cante a xiquets, cante a adults, en valencià, en castellà, en anglès i en tot tipus de festes, escoles, associacions. També et diria que m'agrada molt parlar, que m'agrada molt contar coses, que ara conte històries i que les històries es poden cantar de moltes formes, o bé parlades, o bé contades, o bé cantades. A més, també sóc presentadora i bé, ja veus que no puc parar de xerrar. El que faig és comunicar-me a través de la veu. Per últim, et planegem un repte. Nomena 2 amics teus per a que participen en aquest qüestionari. M'agradaria moltíssim que coneguereu a Eva Andújar i a Paula Tecuenta, perquè són 2 xiques que conten unes històries fantàstiques. Són unes artistes de cap a peus i són narradores orals professionals que no vos deixaran indiferents, eh? Jo vos animo a que les conegueu. ¡Hola, Valencia! ¿Estamos bien? Muchas gracias, nos escuchamos pronto. Saludos desde Matisse Club. Recuerden que cuando termine la crisis y el confinamiento les esperamos en Le Petit Matisse, todos los domingos por la mañana en Matisse Club. Espectáculos, teatro, música en directo. Lo mejor para su familia y sus peques. Benvinguts a Valenquits.